Així, en principi, el que hem fet és una rehabilitació completa de l'edifici, des de la cimentació, on s'ha excavat per a trobar la cimentació antiga i reforçar-la, reforç de pilar i reforç del forjat primer. Després també hem arreglat la coberta i hem fet una xicoteta ampliació per ubicar l'ascensor i l'escala nova. En un principi tenim l'habitació de Francesc Ferrer Pastor, després el que és el seu despatx professional, diguem. Després tindrem un quarto de bany i una cuina d'època i ja passem a lo que és el pati. En el pati es farà una exposició, en principi, de ferramenta agrícola de la Font d'en Carròs i tenim ahí ubicat el que és l'ascensor i l'escala per accedir a la primera planta. En la primera planta és un espai diàfano per tant conferències com exposicions. Una volta passem el pati, el que tenim és el que era antigament l'hort, els bancals d'esta casa, que el primer nivell seran el pàrquing per unes 20 places d'aparcament, que inclou també una pantalla de cinema per estiu. En el segon i tercer nivell el que es farà és un hort urbà, per no sé si escolars o per gent del poble, en fi. Només volia també comentar en nom de ATG Desarrollos i en el meu propi agrair a l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, el seu alcalde, l'Emili, el concejal, igual que a la policia local, totes les facilitats que ens han donat per a nosaltres poder desenvolupar la nostra feina. D'igual manera també als veïns la seva comprensió i per sempre que s'han tingut ahir, a Pedro, a Vicent, a Càndido, a tots en general, a tot el poble de la Font d'en Carròs. Això només.